Avui anem a una festa molt especial amb Jesús. Sí, com ho sents. És una festa per tots i a la qual cal anar elegants i ben vestits. T'imagines com ha de ser una festa per Jesús? Abans de sentir la invitació que ell ens fa a través de l'Evangeli, oblida tot el que et preocupa. Imagina't que Jesús està al teu costat i estigues atent al que sentiràs. Jesús portava unes quantes setmanes intentant que els grans sacerdots i els ancians del poble entenguessin que havien de canviar d'actitud i escoltar amb el cor obert la bona notícia. Però ells, res, estaven entestats a criticar-lo. Així que, una altra vegada, els explicava una història per veure si ho entenien. Mireu, el regne dels cels és com un rei que celebrava la boda del seu fill. Va enviar criats per tot el regne per avisar els convidats que vinguessin a celebrar la boda. Però van respondre que no pensaven anar-hi. Ell va insistir: escolteu, sapigueu que he encarregat menjars boníssims, i música i una gran festa. Però ells van seguir dient que no pensaven anar-hi i van tractar fatal els criats que els portaven la invitació. Llavors, el rei es va enfadar molt amb ells i va decidir convidar a la boda a tothom amb qui es trobés. Jesús ens ho deia perquè entenguéssim que Déu ens convida a la seva festa a tots, els bons i els dolents, els complidors i els que estan equivocats. Déu ens convida a tots. Això és molt fort, no? Doncs ara et toca a tu decidir si vols participar en aquesta festa que et proposa Jesús. Ets un bon amic de Jesús i ell desitja que cada dia sigui una festa per a tu i per a tots els que t'envolten. Tot i que, de vegades, és difícil i rebutges la seva invitació sense adonar-te'n. Com quan ets mandrós i no prepares bé un examen. T'ha passat alguna vegada? O quan algun company et demana ajuda i te'n vas a jugar al pati. O quan vas dir aquella mentida perquè no et castiguessin. O aquella tarda que vas jugar amb la tauleta més del compte. Pensa quines altres vegades no has anat a la festa de Jesús. Felicitats, doncs, ara. Perquè segur que ara ja saps el que has de fer. Recorda que Jesús et convidarà cada dia i que seria una pena que ho deixessis passar. Ser bones persones ens porta una alegria interior com la de la festa de la història que hem sentit. Deixa't convidar per Jesús. Jesús et convida a tu. El Senyor et convida a seure a taula amb ell. El Senyor et convida a seure a taula amb ell. Digues sí, el seu cos és per a tu i aquest bri germà que ompli el teu cor. Digues sí, el seu cos és per a tu i aquest bri germà que ompli el teu cor. Junt amb els teus germans ofereix-li el teu cor. És ell qui et crida a deixar-ho tot i posa damunt l'altar tot allò que més vols, la vida, la joia i tot l'amor. El Senyor et convida a seure a taula amb ell. El Senyor et convida a seure a taula amb ell. Digues sí, el seu cos és per a tu i aquest bri germà que ompli el teu cor. Digues sí, el seu cos és per a tu i aquest bri germà que ompli el teu cor.
El Senyor et convida a seure a taula amb ell. Ara es respon: gràcies, Jesús, per invitar-me a la teva festa. En aquells dies que sembla que tot em surt malament i tinc un amic al meu costat que m'anima, Gràcies, Jesús, per invitar-me a la teva festa. en aquells dies que m'esforço per ser amable amb tots els meus amics i companys, Gràcies, Jesús, per invitar-me a la meva festa. en aquells dies que comparteixo el meu temps amb algú que em necessita, Gràcies, Jesús, per invitar-me a la teva festa.